Què passa, gent del submón? Què passa, gent del submón? Benvinguts un dia més al nostre segon Podcast. Estem així com un dia més per a comentar-vos les noves notícies I xerrar un poquet. així entre vosaltres. Claro. Perquè la veritat és que vos ha el nostre primer podcast i estem molt contents per ello. I el primer que teniu que fer quan veu un vídeo nostre és donar-hi a like, subscriu-vos així baix, comenteu, activeu la campaneta per a recibir molt més vídeos i estigueu per així. Perquè anem a continuar pujant podcast, més que res per això. Sí, i pròximament en els siguients podcasts anem a tindre a gent invitat i la veritat és que estem supercontents per això, que ens acompanyin en aquesta llarga travessura. Esteu-vos atents, així ja sabeu quan se puja. Exactament, així que jo anem a les primeres coses que anem a comentar en el canal. Lo primer, Lo primer, si mos veu cara de cansats, és que estem cansats. Nosaltres no apleguem a la fi de setmana a descansar, apleguem a cansar-nos més. i a treballar. Exacte. Perquè realment estos vídeos no hi sense treballar. Exacte, n'hi ha que... En fi, Així que ja que treballem molt i s'ho mereixem, si voleu que seguim fent més vídeos, teniu que compartir el vídeo que el veig a molta gent. exactament, i damunt passar-nos vull dir, que se passeu per el nostre Patreon per apoyar este canal i si voleu algun vídeo en especial que parlem sobre ell, ja sabeu, passeu-vos per Patreon i feu-vos un mecenas d'este canal. Mireu, se va pujar esta setmana un vídeo relacionat en l'himne regional i se l'ha demanat un patron. I se l'ha demanat un patron per via de Patreon, que és una persona que ens està recolzant via Patreon, i per això mateixa té dret a triar la temàtica del vídeo que vulgui i nosaltres l'abans possible. Perquè sempre ens dieu, feu un vídeo de tal, feu un vídeo de qual. Que sí que estem molt, que sí que nosaltres el fem. Però que si se passeu fa cada pel vostre qual. Patreon, si passeu per el nostre Patreon, pot ser que el tingueu al principi i el tingueu la setmana següent o Lo més el més pronto possible. Però si no, teniu que posar-lo a la cua, així que passeu per el nostre Patreon. I n'hi ha moltes idees, i n'hi ha moltes coses. Sí. En fi, En fi, no anem a allargar-se més. la gent del submón crec que volia sentir parlar de coses, no sé què haurem ficat en el títol d'este vídeo, però tenim temes, no? Sí, tenim que parlar sobre el tema que és tan candent, que ja porta molts anys, així. La pizza en pinya o sense pinya? La pizza en anxois o sense anxois? Xan, xan, xan! Sense pinya i en anxoes, que està molt bona. Gent del món, que anem a parlar sobre el tema Catalunya, València, Espanya. Per què anem a parlar sobre aquest tema? Pues perquè està molt interessant i volem xerrar un rato així entre vosaltres i que piqueu vosaltres els vostres pareixers. A banda de que mos ho han demanat. Escriviu així baix si teniu alguna idea per al pròxim podcast, que voleu que parlem, i si se pot parlar en YouTube, nosaltres parlarem. Exactament, perquè no podem parlar de no por, ni de nepes, ni de ñocos. Els ñocos. Així que, per favor, sigueu conscients de lo que aneu a demanar. De moment ningú mos ha demanat coses rares, així que... Pues per això. En fi, anem a parlar sobre el tema de Catalunya, València, Espanya. Com està el tema ara mateixa? Pues els independentistes estan un poquet paraets ja des de que està tot el tema del xuí al procés. El procés catalanista, independentista de Madrid, que el Tribunal Supremo pues, està en els presos polítics. Que avui m'he enterat que Viggo Mortensen recolza els presos polítics i tot l'independentisme i jo dic, com és possible que algú que fera del capitán a la triste símbol d'espanyolitat a tope sigui indepe? No ho sabem, però com ara viu a Madrid i està sent una xica espanyola, pues crec que des que està així se li ha pujat un poquet el que és la tonteria espanyola al cap. Sí, no? Sí. Jo ja ho dic, Faramir era millor rei que ell. Sí, en fi, anem a seguir parlant sobre el tema de Catalunya. Pues està tot el tema dels presos polítics, que no diuen que la veritat és que no són presos polítics, realment, però se refereixen a ells com a tal, i la veritat és que, sincerament, el tema de Catalunya, així en Espanya, ja sabeu, crec que tot el món com està,
i crec que ara mateix València està un poc més descansadeta en el tema catalanisme, perquè ja fa temps que no recibim ninguna notícia de que Joan Ribó ni que ningú del bloc de Compromís ni ningú partit ha donat diners a una entitat catalanista des que fou des del 2015 pràcticament no n'hi ha notícies molt grans i importants. Sí que n'han hagut, però no en el sentit, per exemple... Fora el moment més trencador en l'anterior, vull dir. Sí que vull dir que Joan Ribó i el govern de Compromís i PSPB pues sí que li ha donat diners a les magues de Xinet, un montonazo de diners i a l'entitat catalanista, la Societat Coral Micalet, i que encara està pendent lo de Blasco Ibáñez i tot això. Blasco Ibáñez també... I lo de la catedral, que no es dona tan república que era Blasco Ibáñez, el líder moral de la república, i ni un duro, però bueno, ese no és el tema. No, volem dir que la veritat és que el tema catalanista en València està... Pues crec que des que estan les eleccions està un poquet paraet per a recibir ahí votos i coses, així que crec que han parat un poc en aquest tema, però no anem a dir que el catalanisme està parat, perquè per ahí per la sombra n'hi ha coses que no se poden dir, no s'estan fent, perquè sí que s'estan fent i la veritat és que cada vegada van a pitjor. Com els xullos de l'ABL, que ja no saben quina història inventar-se per ficar les seues normes. Exactament. Llisquí, fa poquet, coses de l'accentuació i tot això que havien ficat sobre els diacrítics i tal. Sí. Fa relativament poquet, però bueno, al rotllo. I havien posat lo de l'ABL, el motiu per el que ho ficaren era per apropar-se més a llocs on se parla el mateix idioma. Òbviament estaven referint-se, com les seues pròpies normatives diu, a Catalunya. Sí. I és que dius, joder, no n'hi ha ninguna norma més de pes que canviar l'accentuació diacrítica, que és com se pronuncien les paraules, més que això, de deberes, o sigui, ja directe. Exactament. Volem també comentar que nosaltres no estem en el tema de pensar que el catalanisme està parat, que molta gent diu, ai, és que el catalanisme tampoc ha parat. Ho acabes de dir tu. Sí. Estem cansats. No, volem dir que el catalanisme no està parat, perquè el catalanisme seguís, però no està, des de que començaran les eleccions, com he dit abans, pues estan parats un poquet perquè necessiten recaptar votos, així que... Vamos, que no estan fent grans accions. I ara s'amaven sota la gran senyera, que tenim a Israel, per a ara fer-se els valencianistes que no són. Sí, veritat. Saps? O sigui, que no podem dir que són valencianistes quan no ho són. Mai ho han sigut i crec que mai ho seran. Això recorda als discursos que se feien en 2015 i coses que se continuen veient ara, per exemple, en la televisió i tot això, quan se parla sobretot de Compromís, perquè ha sigut un partit polític que ha vingut xuplar d'aquest punt del valencianisme. I molta gent en Espanya, en la Sexta, ja sabeu tots. La Sexta. Però bueno, en la Sexta han parlat molt d'ells de que són els defensors del valencianisme i tot aquest tipus de cosetes. Pareix ser que en realitat ahí en esa cadena no saben lo que és el valencianisme. Però bueno, per a deixar així un poquet les coses clares. El catalanisme, com a moviment així en conjunt, no du fent grans accions per això de les eleccions. No. I la veritat és que estem super en decepció en aquests temes, perquè no podem estar més en discussió. Sí, veritat. No volem tampoc dir gran cosa. No, o sigui, què anem a dir? No volem dir tampoc gran cosa perquè és que... Per què? Ja sé més. Volem que entengueu que en el món de Juan i Patri pues, defenguem el valencianisme des de YouTube, des d'una plataforma que s'està obrint al món i que ja YouTube és més seguit que la televisió. Per fi! Sí. Ara cobrar-li el mateix que en la televisió. Exactament. I volem donar la nostra... Ai, perdó, que estic supercansat. Se mos està notant, està notant. Pense jo... No sé la que és, però és supertàctia. Jo pense de que hem perdut el fil de lo que estàvem parlant mentre estàvem parlant un parell de vegades. Sí. Perquè hem començat parlant dels presos polítics,
Després hem continuat parlant de l'altre i perdoneu, gent del món o del submón, del que mos estàgau veient, però és que estem supercansats i estem fent este podcast per a vosaltres. Casi les 11 de la nit. O sea que espero que ho entengueu. Però sou jóvens, no tindreu que estar cansats. Vine tu a fer-lo, vine tu. Vine tú a hacerlo y fes lo mateix que fem nosotros entre semana. Exacte, i després ja, si dius, que estic cansat, me fa mal els ronyons, pues dis-ho, eres lliure de dir-ho. Però bueno, a veure, tenim algun tema més, veritat? Sí, a veure, tenim el tema de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana de Catalunya. Una travega política. Sí, estem ahí en la política, no podem... Però si nosaltres som apolítics, què anem a comentar? No mos haga ningún partit. No. Nosaltres estem en contra de tot lo que li faça mal a la cultura valenciana. A nosaltres mos agrada, mos interessa la cultura. El que si este partit és o deixa de ser o lo que siga, que això cada un que s'apanye com vulgui. I estem en contra de tot el sistema polític. Sí, pero voy a comentar esto de que Junts per Catalunya i Esquerra Republicana de Catalunya s'han posat en contra dels principals partits polítics en Europa per utilitzar el Parlament Europeu per a fer propaganda a sus presos polítics. Cosa que també no paren i... És el bombo i platillo. Sí, i dona un poquet per el cle. Jo sóc fan de la República dels 8 segons. Exactament. A veure, el tio estava de que jo la proclame i la proclamaré. I l'he proclamat. Bueno, no, espera, la desproclame per si acas. Me'n vaig d'Erasmus. Oi. Vosaltres, gent del món, voleu, o gent del submón, voleu que vos fiqueu així baix, per favor? En la secció de comentaris, vosaltres que esteu hasta el culo o hasta el cle. Si no sabeu per què és, ho comentarem en el pròxim podcast. Exactament. A veure, què més? Ho tenim apuntat. Tenim així una llisteta de coses. Sí. Volíem parlar sobre el tema d'Amancio Ortega. Ah, sí. Volem donar les gràcies a Amancio Ortega des d'este canal per donar una màquina de detecció de càncer a l'Hospital Arnau de Vilanova Llíria, que mos va venir superbé per a detectar el càncer en gent que ho necessita. I volem dir que la veritat és que donem moltes gràcies a Amancio Ortega per tot el que està fent per Espanya, perquè ja volgueren molts que, com ell, donar aquest servici a lo que se necessita realment. Tot el que faça bé a les persones, que siga benvingut. A la sanitat tot és bo. Vinga de qui vinga. Sí, i també volem dir que no estem en contra de que un ric doni diners a l'estat ni que doni ajudes, que la veritat és que fan falta, i més que res en el tema del càncer, perquè així en València, com podeu saber, el tema de la salut oncològica està quedant-se molt darrere, i perquè sincerament l'actual govern en sanitat ha retallat en el tema de salut oncològica, cosa que mai és bo. És un poquet el govern que venia a salvar persones. Sí, o sea, en vez de salvar-les les han dit més. Espera, el govern que venia a salvar persones li lleva diners a la sanitat oncològica. Tu creus que ara és hora de mirar-se això? No, perdoneu. Li lleva això a la salut oncològica i a damunt gol, que xul València. Bé, València, bé, segurament un gol o dos, no ho sabem, però està jugant a la València. Exacte. Així que enhorabona València con el futbol. Ho has que guanyat o no has que guanyat, però enhorabona. I també el Llevant, que l'Estefana també són del Llevant, Ella és del Llevant. Ai, jo? Ho diguem en la línia de la València futbolera. Passeu-vos per ell. No anem a dir de qui és de cada equip de futbol, però un dels dos és del Llevant i un altre és del València. Com podem estar junts? Perquè sabem i ja està. Preciosa. Què més? Pues això, todo de Amancio Ortega y tal, todo lo de donar diners, nosaltres
Lo que nosaltres opinem és de que tot el que siga bo per a la gent, que vinga, ja està. Lo de més, històries. Clar, si ens fiquem ja en temes polítics, de que uno diu que i és que no sé què. Què més tenim que parlar? I anem a acabar este podcast una notícia que ens ha fet molt feliços, per lo menos a mi. I és que la setmana que ve tindreu vídeo nou sobre un cantant valencià poc conegut. Ah, sí, no me'n recordava jo d'això. Perquè anem a fer spoilers, òbviament, i anem a fer un vídeo meravellós sobre un cantant. Esperem que feu així els vostres porres, a veure de qui va ser. És valencià, cantava en els anys 80 i sols vaig a dir-vos una cosa, és de Xàtiva. Així que sols això ja teniu que saber qui és. Així que esperem que mireu aquest vídeo i que li doneu un molt me gusta a que és el podcast especial. El compartiu, és el podcast de nosaltres, cansats, parlant sobre la sanitat i sobre València, Espanya, Catalunya. I així que esperem que vos agrade. Farem un podcast més llarg en el tema sobre València i Catalunya, que és esto llarg de parlar i ara mateix estem molt cansats per a parlar-lo. Exacte, fem este vídeo per vosaltres, gent del món, perquè tingueu un vídeo xulo que pugueu dir. Che tu, pues, he sentit parlar d'estos temes. En resumen, el catalanisme, tot el que són les associacions que promouen que la cultura valenciana estiga integrada o forme part dins de la cultura catalana, bàsicament el catalanisme és només això. Sí. Pren les seues activitats en més força quan se duen moments de transició d'un tipus de govern a un altre o d'un tipus de sistema educatiu a un altre o de publicitat. Són en aquests moments quan s'eixampla. En aquests moments no estem en eixos, per això estem veient poca activitat. Bàsicament des del 9 d'octubre no ha hagut molta activitat així molt rellevant. Així que us pot dir que moltes gràcies per estar així amb nosaltres un dia més, que comenteu, que doneu m'agrada, que... m'agrada, que vos subscriveu i que activeu la campaneta per no perdre la diversió. Exacte. Però sobretot, no te baixes del submón. Ciao!